Per al conte d'avui, com heu vist, comptem amb una col·laboració molt especial i és que el conte d'avui ens parla d'una rateta. Bé, això no era una rateta, era un hàmster, però són cosins, eh? Molt bé, el conte d'avui, si igual el coneixeu, és el conte de la rateta ratolina. I vos dic que igual el coneixeu perquè, per exemple, el Dani Miquel té una cançó que està basada en aquest conte i que ens conta la mateixa història. El conte de la rateta ratolina diu així: això era una vegada en un país molt molt llunyà, el país de les rates, que vivia el rei ratolí, que tenia una filla, la princesa ratolina. En aquell país era tradició que quan les princeses i els prínceps tenien una edat s'havien de casar. Així que son pare, com era un pare dins d'aquella tradició molt modern, va decidir que la seva filla era qui havia d'escollir la persona amb qui volia casar-se. Així que pare i filla van anar a buscar a la persona més intel·ligent de tot el regne, la senyora Tortuga. Anaren els dos davant d'ella i li digueren: senyora Tortuga, com a persona intel·ligent, sabuda, la més de tot el regne de Ratolinàndia, voldríem que ens diguera quina és l'ésser més intel·ligent, més sabut, més poderós de tots, per a veure si es vol casar amb la princesa Ratolina. La princesa Ratolina va dir: sí, perquè jo vull casar-me en l'ésser més poderós de tots. La tortuga es va quedar mirant-los i va dir: doncs vos he de dir que el més poderós de tots... Clar, era una tortuga. Rei i princesa van tindre temps de dinar i de berenar mentre la senyora Tortuga els dia el resultat. L'ésser més poderós de tots és el sol, que ens dona llum i calor i ens permet viure a totes les persones, animals, plantes d'este món. Ja. El rei i la princesa li donaren les gràcies, molt agraïts, a la senyora Tortuga i se n'anaren cap al castell. La princesa Ratolina li diguera a son pare: mira, pare, ja tinc clar, el sol me pareix perfecte, poderós, ens dona la vida i me'n vaig a buscar-lo. Així que la princesa Ratolina agafa la seva motxilleta, es posa les seues botes de caminar, s'emporta molta aigua per a poder beure i se n'anà a buscar el sol. Així que caminant, la princesa Ratolina arribà fins on estava el sol i des d'allà baix li va dir: sol, sol, que sóc la princesa Ratolina i he vingut a buscar-te perquè voldria casar-me amb tu, perquè m'han dit que eres el més poderós de tots els que hi ha en aquest món. El sol es va ficar roget i li va dir: ai, princesa Ratolina, em fas molt feliç perquè tu a mi m'agrades molt, però em sap molt de greu dir-te que no ens podem casar perquè jo no sóc el més poderós. Ja, com és això? Tan alt, en eixa caloreta que ens dones i en eixa llum. No, mira, tan poderós que jo sóc. I ve el núvol, nuvolet. Núvol, núvol, rega'm ja, que tinc molta set. La pluja caurà ja, núvol, núvol, rega'm ja. Ve el núvol, nuvolet, es posa davant de mi i ja no em pot veure ningú. I ja no puc donar calor. És de veres sol solet? Doncs me'n vaig a buscar el núvol. Així que la princesa Ratolina torna a córrer i se'n va a buscar el núvol. I per fi el troba allà dalt del cel. Núvol, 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 que és que m'he assabentat de que tu eres el més poderós de tots i voldria casar-me amb tu. Ai, el núvol, com va inflar, quin color va agafar, quin tamany. Gràcies, moltíssimes gràcies, princesa Ratolina, però me sap molt de mal, no em puc casar. Per què? Però si tu eres tan grandot i tapes el sol i tot el poder que ell té. Ja ho sé, princesa Ratolina, però mira, tan poderós que jo sóc. I ve el vent bufador i pega un bufí dels seus i a mi m'envia ben lluny. Així que si vols buscar l'ésser més poderós de tots, hauràs d'anar a buscar el vent.
quanta raó, núvol, i que bon ésser tu eres, que m'hagueres pogut dir, mira, jo sóc el més poderós, però no m'has dit la veritat. El més poderós és el vent. Així que me'n vaig a buscar el vent. Moltes gràcies, núvol. I la princesa Ratolina se'n va a buscar el vent. I allà en un indret llunyà, tot pelat de tant que bufava el vent, allí el va trobar. Bufa que te bufaràs. Vent! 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 Què vols, princesa Ratolina? Que vinc a buscar-te, perquè vull casar-me amb tu, perquè m'han dit que eres el més poderós de tots els éssers del món. Doncs mira, princesa Ratolina, sí que sóc poderós, sí, però encara hi ha algú que és més poderós que jo. Què me dius? Més poderós que tu, que és capaç d'enviar al núvol, que és capaç de tapar el sol, que ens dona la vida a tots? Doncs sí, en tant que bufe, i tant de mal que puc fer, i tant de bé que puc fer, hi ha un ésser que em guanya, que és la muntanya, que quan es posa davant de mi no sóc capaç ni de voltar-la, ni de trencar-la, ni d'apartar-la, ni de res. Quanta raó tens, vent bufador! Doncs moltes gràcies, vent. Me'n vaig a buscar a la senyora muntanya. Així que la princesa Ratolina arranca a córrer cara a la muntanya i allí que arriba, als seus peus, a la seva falda. Senyora muntanya, sóc la princesa Ratolina, que tenia moltes ganes de casar-me amb l'ésser més poderós de tots, i m'han dit que el més poderós de tots eres tu, que eres capaç de parar el vent bufador, que al seu temps és capaç d'apartar el núvol nuvolot, que ell és capaç de tapar el sol, el qual ens dona vida i llum i calor a tots els éssers. Així que, si a tu et sembla bé, vinc a casar-me amb tu. I la senyora muntanya li diu, és que no me trobo massa bé. Com és això? Per què tremoles tant, senyora muntanya? Doncs perquè tan gran que sóc, i tan poderosa, i tan forta, i hi ha un ratolí ratolinet que m'està fent tot ple de caus per dins, i d'ací 4 dies em farà caure terra, tan grandota i tan dura que jo sóc. Un ratolí ratolinet. I en aquest moment, per un forat de la muntanya, va guaitar el cabet un ratolinet. La princesa Ratolina que el va veure va dir, que guapo! I quines orellotes! I quin nasset, i quins bigotets! Ai, ratolí ratolinet, tu que eres tan xicotet i que eres tan poderós per fer caure una muntanya, que és capaç de parar el vent, el qual és capaç de fer apartar al núvol, que tapa el sol, el qual ens dona vida a tots, que tu no voldries casar-te amb mi? I el ratolí ratolinet li va dir, pues vale. I d'esta manera la princesa Ratolina i el seu ratolinet es van casar-se i van viure feliços per a sempre. Que ens havia fallat l'explicació final, perquè és important explicar contes com aquests, per exemple, en els dies que estem passant, perquè ens ajuda a entendre que moltes vegades les coses més importants en la nostra vida són aquelles més menudes, aquelles que tenim sempre al nostre costat i que no ens adonem del seu valor fins un moment determinat. Així que ja sabeu, a gaudir de les xicotetes coses, que ara tenim molt de temps per fer-ho. Ens veiem en la propera sessió de Contacontes de la Biblioteca d'Onda. Adéu. Que ens faltava una altra cosa. Que baix, a l'explicació del vídeo, vos deixem l'enllaç a la cançó del Dani Miquel i també un altre enllaç a un document on vos podreu descarregar les plantilletes dels personatges del conte de la princesa Ratolina per a que el pugueu representar vosaltres. Ara sí, adéu.